és la peça clau de tot el moviment. 200 centres d'esplai obriu la porta cada cap de setmana a infants i joves per, el que només seria un espai, transformar-lo i donar-li vida amb activitats, dinàmiques, sortides i excursions plenes d'aprenentatge i de valors. De caixes plenes de material en surten històries, disfresses i objectes que permeten somiar, aprendre, compartir. En definitiva, créixer com a persona. Doncs és un lloc on pots anar cada dissabte a les tardes i on pots fer activitats. Després, un cop al mes, també es fan excursions i doncs és molt divertit. Doncs jo crec que els hi aporta companyerisme, estar en un grup, aprendre coses de la natura, també tenir un component social d'intentar doncs, fer millor les coses, el respecte, el companyerisme, el reciclatge. Jo ja havia anat a l'esplai i recordo una època molt feliç de la meva vida i volia que els meus fills poguessin gaudir d'aquesta mateixa experiència. He après que, bueno, que dels amics n'hi ha tot arreu i que junts podem aconseguir moltes coses. Però l'aprenentatge del curs no s'acaba aquí. Casals d'estiu, colònies, campaments, rutes o camps de treball són el punt final de les activitats que realitzeu cada cap de setmana als vostres centres. De fet, les colònies són uns dies d'aprenentatge, de compartir experiències. Uns dies que no s'obliden mai. No sé, però jo crec que tampoc es pot explicar molt bé, perquè com a nen sempre t'han dit les activitats, però com a monitor entens tot el que ve darrere. I és algo que m'omple molt, no sé, és que tampoc hi ha paraules per dir-ho, però és que de repens, és que es posen els pèls de punta. Però és com que, no sé, emociona molt veure que tu també pots fer el que tanta gent ha fet per tu. I és algo que m'encanta, és superbonic. M'ho passo molt bé perquè tinc molts amics i les activitats que preparen els monitors són molt divertides i molt guais. Que el temps lliure et pots quedar aquí fent polseres o carta i també pots anar a fer cabanes. Fer cabanes? Com les feu, les cabanes? Posant pals. Bueno, perquè fan unes activitats molt xules. Són uns jocs que mai havia vist. Sí? Sí. Tu pensaves que a les colònies podries aprendre tantes coses? No. Què els explicaràs als teus pares quan els vegis? Moltes coses. Sí, jo crec que es pot treballar més en profunditat de colònies perquè el fet d'estar 24 hores junts durant 10 dies fa que tinguem molts moments que durant l'esplai no tenim, com és l'hora de dormir, l'hora de les menjades, tot això que a l'esplai no ho vivim. I també fa que fem més pinya i que treballem valors des de perspectives diferents. Clar, tu dius, als petits potser no dona tant per parlar i tal, però de repente, per exemple, estàvem tocant la cançó d'Arrels de l'amor, que tracta d'un monitor d'esplai que va morir fa molt de temps, i al veure que els nens també ho entenen i tenen una empatia que dius, ostres, pues, ojalà aquesta empatia duri per sempre. És algo superbonic. Tampoc és tant de... Potser no és de conversa directa, però en petits gestos ells demostren que estan al dia i que saben moltes coses i que poden respondre perfectament. Sí, sí, és algo molt bonic. Cada centre d'esplai no està sol. Formeu part d'una zona o territori que aglutina els centres d'esplai que esteu més propers territorialment. Aquesta organització és només el primer graó perquè cada centre d'esplai tingueu una participació activa dins el moviment. Els centres que formen part d'una zona o territori es reuneixen un cop al mes. És l'anomenada reunió de zona o territori. Aquest és un espai de participació en què els centres d'esplai, a través dels seus responsables, debaten, organitzen activitats, exposen les necessitats formatives o estan al dia i comenten les novetats, eines i recursos disponibles i pensades per als centres del moviment. Tot el treball que realitza les reunions de zona i de territori té dos recorreguts. Per una banda, els responsables ho traslladen als centres d'esplai i, per l'altra, els responsables ho transporten al Consell de Responsables Territorials, conegut com a CRT. Periòdicament, l'equip de responsables de cada zona i territori participa al CRT, que és un dels punts de trobada amb el Consell Directiu. És una reunió en la qual ens trobem totes les zones i els territoris de Catalunya i el que fem és una mica com de traspàs d'informació al MESEC cap a les zones per tal que ho podem comunicar als esplais i al mateix temps als esplais cap al MESEC. És un lloc on has d'anar-hi amb moltes ganes, amb ganes d'aprendre els altres, de contaminar-te superpositivament del que fan a les altres zones, als altres territoris, del que fa cadascú al seu centre i aprendre moltíssim de les experiències de la resta. La participació com a centre d'esplai dins el moviment no s'acaba aquí.
El MESEC es regeix per l'Assemblea General Ordinària tal com s'estableix el Reglament de Règim Intern. És en aquest espai on, amb la participació dels centres federats, s'aprova el pla d'accions, les memòries, els pressupostos o el calendari de curs. En el cas que no s'arribi a acords, es convocarà una Assemblea General Extraordinària. Qui pot participar a l'Assemblea? El responsable de cada centre d'esplai o, en el cas que no hi pugui assistir, la persona del centre qui es delegui aquesta tasca. A més dels equips de monis i de responsables de zona i territori dels centres d'esplai, el moviment de centres d'esplai cristians catalans està organitzat amb 5 grans equips humans. El Consell Directiu és el màxim òrgan del moviment. Està format per monis i exmonis de centres d'esplai federats al MESEC. Les persones que l'integren s'escullen per votació a l'Assemblea General Ordinària i per un mandat de 3 anys. Durant aquest període de temps, de manera voluntària, les persones es divideixen en comissions per a l'execució de les seves funcions. Dins del Consell Directiu trobem la presidència, la vicepresidència, l'administradora i els vocals. El Consell de Responsables Territorials. Cada zona i territori compta amb un equip de responsables que coordinen i lideren aquest espai de participació d'on surten iniciatives, propostes formatives o activitats. L'equip de conciliaris. Hi trobem dos tipus de conciliaris, el de zona o territori i el de cada centre d'esplai. La seva tasca és fer incidència en l'acció pastoral des de l'educació en el lleure. Comissions i membres d'àmbits. Hi formen part les persones que, de manera voluntària, volen fer un cop de mà al moviment per seguir avançant. Com? Per una banda, trobem les persones que se sumen a les comissions per idear, organitzar i desenvolupar les trobades, com la Troca Jove o la trobada de monis amb el suport dels equips de voluntariat. Per l'altra, tenim els àmbits de moviment. Són un espai de debat i reflexió d'on surten propostes que es materialitzen en projectes i eines per als centres d'esplai. I per últim, l'equip tècnic. S'encarreguen de posar en marxa les accions i les iniciatives del moviment. Aquest equip està dirigit per la Secretaria Tècnica i compta amb les promotores i els promotors de zones i territoris, l'àrea d'àmbits i activitats, l'àrea de comunicació i publicacions i l'àrea d'administració i projectes. I què fa per vosaltres, centres d'esplai, el MESEC? A través dels diferents equips, el moviment fa activitats i participació. Tu ets important. I com a part del moviment s'organitzen diferents trobades i activitats perquè hi puguis venir. Les més importants són la Troca Jove i les trobades de monitors i monitores. Dues activitats en què tots els centres federats participeu durant un cap de setmana únic, amb un centre d'interès dissenyat per aquests 2 dies i que conviviu i compartiu amb altres monis com tu. Formació. Cursos dissenyats a mida per a vosaltres. Recursos i materials pedagògics, com també per la celebració de la fe. Però també teniu l'opció de treure-us la titulació de monitora i directora de lleure amb nosaltres. Podeu triar dues modalitats, en format monogràfic o en format residencial a la RUCA o a la sala. Crec que la meva funció també com a directora podria ser molt interessant, ja que porto molts anys d'experiència, i bueno, també tornar-li l'espai tot el que a mi m'ha ofert. Crec que hi ha molt treball darrere, hi ha molta dedicació que no es veu i que és molt important. El que tenen és un component extra, que és la convivència, entre ells. A mi sempre m'agrada parlar a totes les classes que faig amb ells, de dir que nosaltres els hi podem ensenyar, o m'encantaria que els ensenyéssim un 20-30%, perquè el gran percentatge d'aprenentatge el poden fer i el faran entre ells. Però hi ha més. També tenim Monis 360, per seguir aprofundint en la tasca de moni. La matinal formativa, el campus més sec d'inici de curs i les formacions dissenyades segons les demandes de les zones i territoris. Ajuts econòmics. Hi trobem les beques de les activitats de curs, les activitats esporàdiques, les activitats d'estiu i els ajuts extraordinaris per als centres d'esplai. A banda, tots els centres d'esplai del MESEC, pel fet d'estar federats al moviment, rebreu la subvenció del conveni marc que atorga la Generalitat de Catalunya al propi MESEC. Per fer-ho possible, comptem amb el finançament de les administracions com el Departament de Joventut de la Generalitat i Ajuntaments dels Municipis, entre d'altres.
acompanyament i assessorament. Des del moviment us oferim acompanyament quan necessiteu suport específic, com per exemple en tràmits o en l'ús del GestPlay, l'eina que els centres utilitzeu per al registre de la vostra activitat. Serveis, avantatges i descomptes. Necessiteu una casa de colònies per a les excursions o colònies? Teniu a la vostra disposició les cases de colònies de la Fundació Pere Tarrés, la Fundació Verge Blanca, la Fundació Siurana i la Fundació d'Esplai Santa Maria de Núria, amb avantatges i promocions especials. Sistemes d'informació i comunicació. Per donar a conèixer totes les iniciatives, materials i recursos, el moviment es comunica amb els centres d'esplai a través de diferents mitjans. Bulletins dirigits a monitors i monitores i a responsables. La pàgina web del MESEC i les xarxes socials, concretament Facebook, Instagram, Twitter i Telegram. I a més, compteu amb la revista Estris, una publicació bimensual que s'ofereix als equips dels centres com a recurs formatiu amb temàtiques i recursos per al vostre dia a dia. Ja ho veus, el MESEC el construïm entre tots i totes, obrint des de fa molts anys les portes dels centres d'esplai, dissenyant les activitats i les sortides i treballant per una educació en el lleure de qualitat.